Abans érem una família feliç. El pare i la mare treballaven cada dia. Sempre estaven contents. Jugàvem, rèiem. Però tot va canviar un dia, quan el pare va arribar a casa trist i cansat. La Lu ara té 15 anys, però quan en tenia 12 va escriure un conte pensant en tots els nens que ho passen malament i se senten tristos perquè han de marxar de casa seva per culpa dels desnonaments. I això què és, us preguntareu? Doncs resulta que a vegades els pares no tenen prou diners per comprar una casa i per això demanen al banc que els hi deixi tot el que els fa falta a canvi de tornar-los una mica cada mes. Si al cap d'un temps, per exemple, els pares es queden sense feina i no poden seguir pagant al banc, aquest pot acabar quedant-se a la casa. Això són els desnonaments. Els meus pares miren al seu voltant. Crec que intenten acomiadar-se de la casa. Una casa plena de moments feliços, plena de records. Us imagineu com us sentiríeu vosaltres? Potser no us hi heu parat a pensar, però la Lua sí que ho va fer, i 3 anys després el que va escriure s'ha convertit en un conte amb uns personatges molt divertits que ens expliquen com els veïns i coneguts de la protagonista de la història l'ajuden per evitar que ella i la seva família hagin de marxar de casa seva. Segurament molts de vosaltres fins ara no havíeu escoltat mai la paraula desnonament, igual que els passava a aquests nens de l'escola al Turó de Montcada i Reixac. Ara, però, gràcies a la mestra i al conte de la Lua que els han explicat a classe, ho tenen claríssim. M'ha fet tristesa perquè la gent perd la seva casa. El meu bisavi tenia que pagar també com a compte la hipoteca i no la va pagar. Li van treure la casa. I també saben com podrien ajudar. Faria un grupet de nens i joves també, i adults. Faríem una pancarta dient que adeu a els desnonaments. Jo preguntaria als meus pares què passa, perquè estan tristos, perquè es poguessin ajudar i als meus amics també.